Família. Ai, l'episodi d'avui, família. Nosaltres que ho som i vosaltres que ja ho sou. I és que aquest episodi em toca una mica de prop i té pinta de ser una mica intens. Potser em pot caure alguna llàgrima o potser no. Ara bé, se n'ha de parlar i molt. Perquè avui parlarem d'un col·lectiu invisibilitzat. Avui volem donar veu a les persones cuidadores i acompanyants de persones amb discapacitat, perquè sense elles, les persones dependents no tindríem opcions. La nostra vida seria més limitada, més complicada. Així que, ja abans de començar, si us plau, un aplaudiment cap a totes les persones que ens fan possible una existència més dolça i amable. Oh, m'encanta. Vaya plot twist. Ens acompanyen el Luca, el meu germà, la Marta, una besti, i la Sara, la meva cosina. Així que, comencem per tu, Sara. En el teu cas, tu has sigut cuidadora de la teva parella durant un temps. Encara ara, potser. Com et vas sentir quan vas haver d'agafar aquest rol? Bueno, va ser com molt de cop. No va haver maniobra i temps per gestionar, perquè va ser com... Estàs aquí, estàs a dins, és el que toca. No... Bueno, la meva parella li van diagnosticar amb càncer de... Bueno, un tumor al cervell que creixia molt ràpid, es diu non-Hodgkins, un linfoma. I anava tan ràpid que va ser quan li van diagnosticar, ves a aquest hospital, no sé què, no sé quantos, pum, pim, pam, i en una setmana ja estava quasi fent quimio. I jo em vaig trobar allà, bueno, jo estava en aquell moment a l'hospital quan tot això va passar i em vaig trobar allà i no vaig veure cap altra opció que estar allà i quedar-me i això. I va ser un procés, però es va sortir tot bé. Sí, i res, el rol aquest de cuidadora em va venir i el vaig agafar com vaig poder, també, amb els recursos que tenia, vaig fer tot el... Bueno, va ser més emocional que altra cosa, tampoc. Però entenc que ningú et prepara, tampoc, per agafar aquesta posició. No. I tu vas decidir estar allà. Sí. Més tampoc feia tant que us coneixíeu. Clar. No, feia 5 mesos. Tampoc, no és això, no ens coneixíem tant, però sí que és veritat que ho teníem molt clar des del principi, va ser com... La relació va avançar molt ràpid i hi havia sentiments molt intensos des del principi. No va ser una relació que va anar gradualment coneixent, no va ser en plan... Uau. Full in. Sí, full in des del principi i llavors... Bueno, sí, també ens vam conèixer molt més, o sigui, és com que van passar 10 anys de relació en la qüestió d'un any, no? Perquè ens vam veure moltes facetes, vam haver de gestionar moltes coses i és com que la vida ens va posar en situacions que potser amb una parella en una situació normal no passes fins al cap d'un temps o aquestes coses. O mai. Bueno, o al final, vull dir, ja quan ets gran, no? Que us cuideu mútuament. O bàsicament la dinàmica de com gestionar les situacions estressants i el que diem, bueno, o sigui, una situació que era també molt de risc de vida o mort, saps? A vegades. Però bueno, tot va sortir bé, tothom va... Jo i la seva família, els seus amics van lluitar amb ell i es va sortir. I això, i ara superbé, tot. És que és molt fort, l'altre dia parlàvem d'això perquè, clar, jo en el meu cas, quan vaig patir, parlàvem de que el cas de la Sara i el meu són com molt semblants, però que estàvem com en posicions diferents, és a dir, quan jo vaig patir l'accident, jo amb la meva parella també portava poc temps, no tan poc com 5 mesos, però portàvem com 2 anys. I en aquest cas la que necessitava ajuda era jo. I és com curiós veure des de l'altra banda, de dir, ostres, com ho vas patir tu o com tal. I jo, per exemple, me'n recordo en el meu cas, quan vaig tenir l'accident, que estava a l'hospital al principi i li vaig dir al David, li vaig dir, rotllo, això serà molt dur, això serà difícil, però jo no vull estar amb una persona que estigui amb mi per pena. O sigui, jo intentaré posar tot de la meva part perquè això sigui el més fàcil possible, però necessitaré ajuda. Ara seré dependent durant un temps fins que aprengui
eines i tal que em donin més independència. Si tu vols marxar, xaval, ara és el moment. O sigui, jo com que li vaig dir això me'n recordo, no? I clar, quan l'altre dia em deies que és que portàveu 5 mesos, dius, hosti, és encara més fort, però bueno, és el que dius tu, quan tu una relació comences, tu ja saps més o menys el tarannà que Sí. porta. I al final és que jo, clar, en aquest cas no era la cuidadora, però penso que és que quan estàs enamorat i t'estimes algú, és que no hi ha una altra opció, és del No, plan és que no hi havia. en la salut i en la enfermedad. I a mi també em va dir, el que li vas dir tu a la teva esfera és el que em va dir a mi la meva parella, de dir, no fa falta que estiguis aquí, no et vull posar en aquest marrón, tal, pots marxar, tal, o inclús es va distanciar ell, Ja, però... que fort. Però no. Quan t'estimes algú i quan... O sigui, és que... Tu imagina't, en el cas de que jo me'n vagi, que també... O sigui, no hi ha res dolent en persones que diguin pues mira, marxo perquè no puc amb aquesta situació, Sí. m'abarca, o sigui, em sobrepassa i per la meva salut pròpia marxo. Això no hi ha cap problema. Jo ho hagués entès I també, és sí. lícit Sí, també és que molt Sí, és pugui lícit, passar. sí. Perquè... Perdona, Sara, però Sí. penso que és diferent també si portes 30 anys de matrimoni Clar, i te'n vas per això, que si ets jove portes un temps petit i potser quan ets més jove i està una relació més formant-se, potser hi ha situacions que et sobrepassen. és que va Penso, sobrepassar. O sigui, Clar. hi havia moltes vegades que deies que no puc amb això i també, en el meu cas, el primer mes a ell li van durar molts corticoides i ell no era... O sigui, jo no sabia si era ell així, perquè li venien molts rampells, moltes coses que no eren... que jo no havia encara conegut, Clar, però jo no sabia si és que ell era així o és que era l'enfermetat del moment. clar, en plan, O provocat per, no? Provocat, Clar. però clar, no ho sabia en aquell moment i vam estar així un mes i pico amb què se li anava la olla. I després, mesos després, ens van dir que havia passat un episodi de psicosis que fort, tia. induïda per la quantitat de corticoides perquè s'està prenent 1 gram i li van baixar la dosis com super baixa i li va donar algo perquè amb els corticoides l'has d'anar baixant Progressivament, sí. molt progressivament, Sí, però li sí, van fer sí. un canvi tan heavy que se li va, no li va sentar bé. És fortíssim. I al final és el que dius tu, de que et trobes, o sigui, fas com un màster speed up, com un màster a velocitat Express. ràpida, express, merci, de la relació. La meva doctora me'n recordo que ens va dir this will make you or break you. Exacte. En plan, això us farà, us Sí. unirà o us trencarà. Que al final ell i jo ho vam deixar l'any passat, però no va ser per res d'això. Vull dir, jo ja havia acabat el meu procés i tal. Però sí que descobreixes com coses molt interessants. Vull dir, bueno, quan una parella passa això és molt heavy perquè et veus en situacions vulnerables i com que es crea també com una intimitat molt maca en Sí. alguns moments de dir, uau, aquesta persona m'està veient així i tot i així m'estima, m'accepta. O sigui, és bastant bèstia, és bastant bèstia. El que ara et volia preguntar a tu. En el teu cas, tu has conviscut amb mi des que vas néixer. Per tant, el rol de cuidador l'has adquirit des de petit. Creus que haguessis pogut evitar-lo? L'has sentit com una obligació? I en què creus que t'ha afectat el fet de cuidar i acompanyar una persona que sovint necessita la teva ajuda? Total sinceritat, eh? Sí. Clar, l'haver crescut jo amb la teva condició, jo ho he viscut com una cosa plenament natural. No sé, era com una cosa quotidiana, com per a la taula, raspallar-te les dents, fer-te la dutxa, doncs, no sé. Uah, Està bé, no passa res. Està bé, amor. Està bé. joder, els ibuprofenos, que tinc una grip. Estem tots malalts. Doncs Menys jo. sí, preparar-te la llet amb magdalenes de les nits o apropar-te l'oli perquè li tires de tot arreu, doncs són coses ja que formen part del dia a dia. Va ser potser quan em vaig anar fent més gran que vaig dir, hòstia, això l'altra gent no ho fa. En plan, no és una cosa del seu dia a dia. Jo potser doncs sí que inverteixo més temps del que m'agradaria. Llavors, com una obligació, no ho visc com una obligació perquè ho faig per voluntat pròpia, però sí que en ocasions doncs, fa mandra perquè també ets una persona molt oportuna. Llavors, quan demanes les coses és 1, me n'estic anant a dormir, 2, estic anant tard i encara em fas anar més tard. Ja, perquè Llavors, la puntualitat... sí, en plan, ei, pinta'm els ulls. Jo, no, he quedat ara.
Que només tu me'ls pots pintar, que em coneixes la cara. Ja, bueno, Mira, sí. a mi m'ho demana i... Quan el i Luca no pot. Exacte. I sempre que ho faig... Buah, Gràcies. sort que no m'ho has demanat mai perquè sóc un quadre amb això. Jo si em permeteu dir el meu punt de vista, perquè sóc una persona molt observadora. Perquè ojo de loca Perquè no ojo de boca s'equivoca. no s'equivoca. I me'n recordo quan vaig conèixer... primer vaig conèixer la Nina i després vaig conèixer el Luca, no? I després a l'Estara. Jo, quina família més catxonda, porfa, adopteu-me. No, i recordo que vaig pensar, hòstia, perquè tenen una família molt guai, sempre ho dic això de que aviam si m'adopteu. I és molt guai sempre com ho ha portat la teva família, la manera de pinya, de germanor. Ui, potser m'emocionaré jo també, És que entre les hormones i la grip, mare meva. I recordo que clar, després de jo haver viscut tot el meu procés, havent sigut una persona superindependent, després havent sigut dependent, pensava, hosti, que fort, perquè clar, i a més d'amor de germans, que jo tinc una germana que m'estimo moltíssim, infinit, i pensava, clar, és molt fort perquè per la part de la Nina tu no tens la culpa, diguem-ne, o sigui, tu no tens cap culpa de necessitar més ajuda. Però per l'altra pensava, hòstia, el Luca és molt fort, que això passa molt amb gent, per exemple, tinc un amic que el seu germà ha necessitat també, per altres motius, més ajuda tota la seva vida i ell m'ha dit que ha crescut com pensant-se en plan, bueno, els meus problemes han sigut com, jo sempre he sigut més invisible, més en segon pla, perquè els meus pares estaven tan pendent del meu germà. Llavors, clar, suposo que encara que tu vulguis i tu te l'estimis molt, clar, jo pensava, hosti, clar, el Luca potser en molts moments no s'ha pogut posar en ell per davant. Saps el que vull dir? Suposo que això ha sigut com la teva lluita de més endavant, no? Suposo de... Sí, també amb temes d'oci, també suposa una limitació horària, o en ocasions, doncs, quan sortim de festa junts, de que la Nina vol marxar i jo no, o al revés, que m'allargo perquè la Nina està, doncs, a tope i jo, en plan, no sé, que tinc ganes de tornar. O sigui, realment la limitació no deixa de ser horària i una mica de sobreesforç de nivell. Bueno, com creus que mantinc aquests bíceps? Pujant la moto en el cotxe. Llavors, bueno, sí. Sí, a mi m'agrada fer coses amb la Nina i no deixar d'ir a fer-les per això. No? No, espero. També els nostres pares han sigut bastant helicòpters amb tu, tipus molt de tucu-tucu, molt sobreprotectors. Sí. Llavors tu també t'has acostumat a demanar certes coses que no necessites o que podries fer tu amb potser el doble de temps. Llavors... Sempre el temps a mi m'ha posat fàcil el fet de demanar per escurçar el temps per inversió, no? Clar, però escurces el teu temps però allargues el dels altres. Sí, i també hi ha una cosa molt interessant quan necessites ajuda, que això ho comento molt a les conferències i tal. Quan jo no hi veia, trigava el triple de temps en fer les coses, però quan tu al final ho fas, l'autonomia i la confiança i l'autoestima que et dona quan al final ho fas tu, és algo molt important. Evidentment, en molts moments, per tema de logística, suposo que tu diràs, doncs mira... Però si una cosa és per mi sola, però si hi ha com 4 persones que m'estan esperant, si ja puc demanar ajuda a una d'aquestes, perquè així les altres també tot avança, m'és molt més senzill. Però és veritat que quan ho faig sola, primer que el cap s'estressa menys, perquè demanar tampoc és fàcil. Ja. I menys quan a vegades saps que la persona no et vol ajudar. Vull dir, per X motius, però quan tu saps que li fa mandra, que passa, totalment lícit, evidentment, però clar, a mi no m'agrada haver de demanar-li ajuda. Sí, això t'anava a preguntar, perquè a mi també és una cosa que em costava molt. A mi també, el de demanar ajuda costava molt. és un meló. Bueno, perquè a vegades tu saps que és això, que encara que les altres persones vulguin ajudar-te i t'estiguin en bogeria, dius, ara no els hi va bé per això o no l'altre, i tu et sents com aquesta sensació de, estic sent una molèstia. Estic molestant. Llavors costa. Tu això com ho portes, Nina, aquesta acceptació de... No m'agrada. Vivim en una societat individualista de collons. També. Per tant, tothom pensa per si mateix i prioritza el seu temps i el... Bueno, és que el temps és algo molt valuós. El És que temps és algo... estem donant... Clar, tota la pressió ve condicionada pel temps, al final. I això també alhora és absurd, perquè si no hi hagués rellotge, no hi hauria cap baralla. Almenys en la nostra família no n'hi hauria cap, perquè sempre totes van en funció del temps. Total.
Però és així, i jo el faria demanar, a vegades t'he de dir que prefereixo demanar a una persona desconeguda Ja. que ni em coneix Sí. i diversificar l'ajuda, perquè al final demano a aquest cambrer, demano a aquest persona del carrer, demano a que algú que està sempre al meu costat i que per inèrcia recorres a aquesta persona. Sí. Però a vegades prefereixo, realment prefereixo demanar a gent que no em coneix per no Ja. sentir que sóc molèstia cap a la mateixa persona. Ja, bueno, això que diuen de la confiança d'asco, no? Mm. En plan, quan tens confiança amb algú, Clar. dius, tio. Clar. Sí. Però bueno, al final tot són dinàmiques i és acostumar-se tant jo com l'altra persona, com tot l'entorn, com a societat, no? A entendre que hi ha persones que necessitem, Sí. doncs això, més ajuda. Sí, al final és un exercici... Aquest episodi és dur, És dur de collons, però bueno, jo crec que gent que potser estigui en situacions similars, jo crec que potser, vull dir, com que va bé, no? Encara que no et solucioni res ni descobrim la pólvora, com de sentir-te com recolzat, en plan, no estic sola al món, aquestes Clar. sensacions també les pateix altra gent, no? Però Ahir, sí. ara no sé si té gaire a veure, però ahir estava sortint de Plaça Catalunya i em vaig comprar uns fideus en un restaurant tailandès que m'encanta, que està a Provença. I els vaig baixar als ferrocarrils, que hi ha 3 ascensors que he d'agafar, i el segon no anava. I els vaig haver de tornar a sortir, creuar cap a Pelayo, agafar un altre ascensor cap a baix i tornar a entrar, tornar a sortir a Provença, i l'ascensor de Provença no anava. Joder. En aquest espai se m'apaga el mòbil. Hòstia. I, bueno, alguna cosa bona m'ha de passar. Perquè, no sé, m'estan posant moltes coses i per tant vull aquests fideus com per haver de fer tot aquest recorregut. Vaig tornar a entrar a la via de Provença, vaig tornar a creuar la via, sortir per l'altre ascensor, tornar a sortir, baixar més avall cap al restaurant, i la dona que em demana algú pel carrer que entrés a avisar la depenenta perquè el restaurant no és accessible, i surt la dona amb la bosseta, jo ja anava traient la targeta, te invito, Ho sabia. Oh. te Que invito, mona. feliç Navidad. Oh, Ai, per favor. Això ahir. Ahir. oh, pell Uau. d'oca, sisplau, pell I de llavors- gallina. A vegades crec que cal anar fins al final de l'objectiu Sí. i ser expectants, perquè alguna cosa passarà. Sí. No saps quina... Hagués pogut no passar, però jo ja anava amb el cap pensant algo bo no me va passar ara. Ja n'hi van 3 de dolentes. Sí, en plan, per estadística. Sí, Clar, però és que per estadística, però i és això ho que ja penso sí, molts jo cops. també. Bueno, la conclusió és que els fideus sí que et tenien tant de gust com per Exacte. fer tota la puta Més odissea, en plan, encara. Quiero mis fideos! Capritxosa. Sí. Pues sí, clar, a tu No, jo Hòstia, d'acabar volant amb la motoreta bolo. Total. Marta, en el teu cas, en un moment de la teva vida vas passar de ser una persona relativament autònoma a necessitar ajuda d'una altra persona. Doncs una mica això que deies, no? Com et vas sentir. Què creus que pensava la gent sobre la teva parella? Entenc que era ell qui t'acompanyava i t'ajudava en més ocasions que d'altres persones. No? Doncs, és que com deia abans, va ser un procés de tela, i més jo perquè era una persona superindependent, que una de les primeres frases que jo deia de petit era jo soleta. Rotllo, jo era la típica nena que els meus pares em deixaven allà, en plan, ens amaguem, aviam si ens busca, i jo no els buscava. Per tant, de sobte, sí, jo era sempre en plan... Per tant, començar a ser dependent va ser heavy. Jo amb el tema de la meva parella vaig tenir bastant xoc perquè ell i jo ens portàvem superbé, superbé, i la gent com que el posava en una posició d'ídol, com de, uau, mira que bo, com si primer una persona, o sigui, jo pensava, no és per res, tindré ara els ulls raros i tal, però sóc la puta ama, vull dir. No és per res, o sigui, vale, sí, ara necessito ajuda, però qui no voldrà venir a acompanyar-me a la muntanya o qui no voldrà fer això? Clar. Tio, soc Clar, divertida, clar. o sigui, tinc moltes coses a oferir. El tema és que quan la gent amb una discapacitat veu la limitació, veu la cosa amb la que necessites ajuda. I tu, sense discapacitat, jo sempre ho dic això, que tots necessitem ajuda. Som éssers socials, de comunitat, que ens nutrim els uns als altres, no? Totalment. A mi també m'han dit això. Bueno, m'han felicitat sempre. Que aviam, que jo ho aprecio molt perquè, sobretot amb homes, el percentatge d'homes que abandonen és molt més alt. Això és fortíssim. Bueno, això és al final un reflex de la societat de com funciona. Sí. De que És les molt més dones, alt. el rol de cuidadores, de Sí. mares, de tal...
Clar, tu segurament et felicitaven, però potser no tant com el meu ex. Bueno, no sé, no sé qual felicitaven a ell, però sí que és veritat que m'han felicitat en plan, ¿por qué te has quedado? Tal. Però és que jo no contemplava L'opció de marxar. Clar, No, fins clar. que no em va sobrepassar la situació, però no en plan, ai, mira, és inconvenient per mi això, no em ve de gust, saps? Exacte. Rotllo, no, o sigui, és el que dius, ell m'ajuda, o sea, jo l'ajudo ara i m'ajudarà en un futur, jo què sé. Exacte. Lo de hoy por ti, però- lo de hoy por ti, mañana por Però mí. ni siquiera per això, o sigui, no esperava res. No, I també no, usted. o sigui, hem tingut converses de que no fa falta que et quedis amb mi perquè jo t'he donat tant, o sigui, perquè t'he ajudat en aquesta situació i he donat molt de mi, no vull que estiguis amb mi per pena. Aquesta conversa també l'hem tingut. Això O com perquè em deus alguna cosa. Exacte, com la necessitat de... com perquè estic amb deute, sí. Sí. Això és molt fort i recordo la meva psicòloga de la ONCE com que en el moment que ja havia tingut l'accident, havien passat uns mesos, jo estava rehabilitant-me amb 1000 operacions i tal, i ella va ser la primera que em va dir en plan, bueno, i tu amb la teva parella estàs bé? En plan, el vols deixar? No el vols deixar? I va ser rotllo, uau, la primera persona contemplant el meu desig, contemplant si potser jo dic, és que estic fins al monyo d'aquesta persona, Clar. que no era el cas, Contemplar no? que tu pots deixar. Exacte, Clar. o que jo vull no voler estar amb una persona. I llavors, primer que per això d'entrada a l'inici jo li vaig dir a ella en plan, si no vols estar, o sigui, no volia jo sentir-me amb deute. Inevitablement et sents com una mena d'això, però jo va haver-hi un moment, vaig fer molt treball d'això, de dir, Marta, ell va voler quedar-se, jo hagués fet el mateix, ja està, jo hagués fet el mateix, i al final no podem viure sentint que estem amb deute amb els altres, i al final jo hi ha una cosa que penso, jo ara, o sigui, aquest any vull dir, això m'ha ajudat molt a aprendre a demanar ajuda, a no sentir-me malament. Jo demano ajuda. Si l'altra persona em vol ajudar, que m'ajudi. Però ajuda'm bé. Si tu dones... El que passa que a vegades donem l'ajuda com a regañadientes, en plan de morros, i no sé, això penso que no està bé. Que a vegades costa molt i és inevitable, però donar ajuda és fer-ho de manera des de la benevolència, altruista, de dir... Llavors, si jo demano ajuda, és en plan, em vols ajudar perquè em vols ajudar. Si no em vols, si em vols de fer de morros, no m'ajudis, no? Llavors, perquè al final es creen com unes coses de deutes, i són rols que no molen això, tot i que és a vegades inevitable. És a vegades inevitable. Bueno, perquè tampoc ens ensenyen a formar part d'aquest rol, no? A agafar aquest rol. Ni a tu, Sí. com a persona que necessita ajuda, ni a l'altra persona com a acompanyant. Total, i perquè a vegades el demanar coses i el fer coses ens ensenya molt a que de tot hem d'obtenir un benefici, o que tot té alguna Productiu, conseqüència sí. d'algú. També et dic, jo com a experiència personal, quan hem estat juntes un dia sencer o 2 dies sencers, jo no estic acostumada a que, Clar. sí, que es demani tant, en plan, que és completament normal i ho faig i tal, però sí que és veritat que inevitablement l'emoció que em ve, quan ja és la desena vegada que es demana alguna cosa, és com, hòstia, en plan... No, Sí. mentalment cansada, o sigui, no hi ha cap problema i ho faig sense cap problema, però sí que és veritat, és en plan, estic fent alguna cosa o el que sigui, i inevitablement, que no és perquè no vull fer-ho, ho però sé. l'emoció que Però perquè la surt... dinàmica és una altra. La Clar. que estàs acostumada és Sí. una altra. I al final... Perdó. I em sento mala persona perquè dic, tio, no m'hauria de sentir, jo què sé, o començar a tenir, saps? Com Ja. aquestes emocions, però és el que surt, és com... Però també després t'has de gestiones. prioritzar. Vull dir, Clar. no és o ella o jo. És, Tu. clar, tu vas primer i després, si t'encaixa, si pots fer-ho, si et ve de gust, doncs l'acompanyes i l'ajudes. Sí. O, bueno, a mi és que el problema sempre és l'organització. Jo crec que si ja et mentalitzes en plan de que en aquest moment Sí. hauràs de donar tal suport o tal acompanyament, endavant. Exacte. Però si de sobte, en plan, tinc altres coses en ment o vull dedicar-li el temps en altres coses, com si és posar-me a veure no sé, una guia de ioga o jo què sé, però en plan de... És el desprovisto, és el Sí, no està sí. com previst de que això Sí. passarà i que passa reiteradament. Sí, Com ho que- gestiones tu? I que no és fàcil, És molt Com ho difícil, gestiono? cuidar. Sí, viure... Doncs faig el que puc? Enfadant-se amb mi. No, No. bueno, sí. Posar-me la cara. Home, a vegades quan toca... Clar. No, A clar. vegades quan toca que dius, joder, Nina, potser t'hauries d'haver organitzat millor això o l'altre, perquè era no em beneficia a mi. Sí, però hi ha detalls com obrir una ampolla d'aigua, esperar-me que surti del lavabo, coses que potser jo necessito, que altra gent doncs potser no, que pesen més pel fet de que són repetitives. Clar.
És que, sincerament, també I perquè venen una rere de l'altra. No és que Clar. tinguis una llisteta on vagis fent checks, Sí, sinó en plan sí. de, vinga, faig això i ja me'n vaig. No, vinga, faig això altre i ja I me'n vaig. l'altre, i l'altre. Ai, merda, sí. no, que falta tal. Sí. Llavors és com no... Bueno, O sigui, també el caràcter, que jo penso, a mi em costaria molt ser cuidadora. A mi em costaria molt ser cuidadora. O sigui, és que no és una tasca gens fàcil. Hi ha gent No. que sembla com que hagi nascut per a ell o gent que és com supermami, supertal, però a mi em costaria moltíssim. Soc com això, doncs molt independent, molt a la meva bola. Al final, el no haver de... O sigui, va molt lligat amb la llibertat. El no haver quan tu no tens fills, quan tu no tens mascotes, quan tu no tens... Aquesta sensació com de dir, buah, no tinc res a càrrec meu, això és molt alliberador. Clar, aquí ens estem avançant a una pregunta també que volia fer-vos, no? Per tant, s'entén com a cuidador és sinònim de limitació de la teva llibertat. Una mica sí. mhm. O sigui, tot i que... Depèn, si és el teu ofici, doncs, òbviament... Clar, si és la teva feina, no. Però si és una cosa Clar. que està a la teva vida privada personal, que tu ho has de fer per un familiar, per una parella, per un tal, 100%. Que sembla dur, Això no vol dir que la persona que necessita un cuidador sigui la seva culpa, no. És el que hi ha. Hi ha moltes coses a la vida que no són perfectes i que ho fem de la millor manera que podem. Però sí, la llibertat. Però per mi també podria ser, perdre la llibertat podria ser tenir un fill, Vull dir que Clar. poden ser coses molt maques, Però és el Vull dir- mateix, bueno, és però cuidar. és cuidar. Exacte, cuidar. és cuidar. Sí. És perdre't una part teva, és, per exemple, perdre una identitat com a dona, que una part teva mori per donar-se-la a una altra persona. Sí. I veus, hi ha Però- gent que potser està superdisposada a fer això, i jo, per exemple, amb el tema de la maternitat és com, si algun dia m'arriba, Sí, i això Madonna. sacrificar coses. Exacte. Sí. Depèn de les... No sé, per exemple, jo suposo que amb tu el sacrificar és el temps, el moment, algun plan, el no sé què. Però és relativament curt, però és prolongat. En el meu cas va ser Clar. deixar-ho tot de cop i mudar-me a Londres per cuidar-lo durant uns mesos, però ara ja està, saps? Clar, És no té diferent, res a veure. Sí. I tu al És teu cap... temporal. Sí, Temporal. exacte. Tu al teu cap tens com, buah, Clar, el meu cap és en plan, això acabarà i en un moment ja Tinc està. una data, Tornarem tal, a la Clar, normal. És ho diferent. estem veient tot molt negatiu, molt pejoratiu. És a dir, estem enfocant ser cuidador amb algo molt negatiu. No, jo estic dient els factors. en Clar, plan, però tu estaves esperant que acabés. home, perquè- tia, clar, home, tia, és que no és positiu, Home, la teva que parella té acabi un el càncer de la teva No parella. estic dient això. Estaria guai, no? I també al No final, estic dient això. o sigui, Nina, o sigui, jo ho sento, però això de romantitzar tant les coses, sincerament, Ja. o sigui, tu no preferies tenir més independència amb algunes coses i poder-ho fer Clar, sola? evidentment. Val, doncs ja està. Llavors, o sigui, no és que sigui Evidentment. negatiu o pejoratiu per a nada, però que hi ha coses que, o sigui, la Sara clar que preferiria que el Michael... Però no per dir, ai, no ho vull fer, sinó per voler veure que la teva parella no passa tot Clar, també no és per tot això. diferent, evidentment. Però, bueno, no sé si m'explico, però al final és com que normal que després exercem la figura de cuidador quan estem dient que cuidar és algo que no... És un sacrifici. Clar, És que és però molt és que dur, ho és, emocionalment és clar. molt dur. Clar, perquè implica però per moltes això coses. llavors és normal també que felicitem aquesta persona. Sí. Jo no dic que estigui malament felicitar. Jo dic Ah, per no vale. haver marxat. Clar, En plan per coses Ja. bàsiques. sí, Una cosa que diu, hòstia, jo per exemple, jo sempre que anava a un hospital, sempre era en plan, les infermeres us estimo. clar. Pot ser la seva feina, però hòstia, és una feina molt dura, estan allà... O sigui, hi ha professions i hi ha tasques que dius, hòstia, quin valor de fer això. Les infermeres És és una És cosa vocacional. és una passada. vocacional. però és Perquè que vull és dir una que no és- barbaritat. No és el mateix treballar en una Duríssim. puta oficina de cara a un... Bueno, sense menysprear res. Clar, No, però que- és veritat. que- Sí, que jo treballes, vegades- En plan, s'ha de saber. Jo sovint ho comento, ho penso, no? Que la meva mare fa la feina d'una infermera sense cobrar. Clar, 100%. I al total. final, d'alguna forma s'hauria intentar, doncs, no premiar és la paraula, no? Però valorar Sí. aquesta feina. Sí. I Per tant, sí que no s'ha vull de dir-ho com a felicitar. feina, però Jo no dic que no s'hagi de Aquesta labor. felicitar. O sigui, s'ha de felicitar perquè és un treball que és completament... No és remunerat i ho fas per l'amor. aviam, jo dic que és una feina, a mi Sí. em molesta bastant dir que cuidar és una feina, però Però és una una feina labor. física. O sigui, no és una feina que et remunera, però és una feina. Jo és un treball... jo estàs més que actuant. feina diria que és... O sigui, aviam, això és opinió de cadascú. Jo sí que penso que
és una cosa molt dura. És que ja no cal ni definir-la com a etiqueta. És una cosa emocional, sobretot emocionalment dura. A part dels cuidadors que físicament necessitin força, que jo crec que és una part petita. També. Jo penso que és més emocional i també a vegades, jo no sé jo no sé l'altra gent, jo a vegades estava de mala llet i era en plan, Marta, intenta no pagar-ho amb la persona que t'està ajudant. Saps el que vull dir? O sigui, també hi ha una part allà que els cuidadors es mengen amb patates. Això és molt complicat. O sigui, però jo penso que el que la Sara i jo mencionàvem era el de felicitar per no marxar, Sí. que són uns mínims. En plan, és com si felicites a la teva parella perquè renta els plats, carinyo. Sí. Sí, no. Però jo sé que a la meva mare li molesta que la felicitin per cuidar-me. Perquè ja ho han normalitzat d'una forma i no sent que l'hagin de felicitar per això. Clar, potser felicitar no, potser valorar tot per el que hi ha això- darrere. Reconèixer. Sí, però no dir, ai, mira que bé que estàs fent... Clar, per ta mare seria el mateix No, que perquè per és la que Sara és- i per mi, no? De dir, evidentment, que la cuido, que l'ajudo. Clar. És el que faria qualsevol persona que t'estimes, crec jo, eh? Però potser valorar. Valorar, Puc afegir sí. una Sí, cosa? digues. Potser el fet de que siguis dependent, el mateix que hem de tenir una mare i un fill, un nadó, Sí, que sí. requereix de dependència. Exacte. El fet de ser dependent, doncs, t'ha també infantilitzat. I hi ha moltes dinàmiques que teniu que són bastant, Tòxiques? a part de tòxiques, doncs això, que tracten com una nena, O com marcades a per la incapaç de infància. fer certes sí. coses. Clar, o que hi ha patrons, tipus, els meus pares necessiten saber constantment què és on estàs, què fas, què menges, perquè hi ha coses que no pots fer per tu sola. Per tant, jo crec que s'ha quedat Bueno. com aquest sentiment de cura de nena petita i llavors per Que això aquesta potser és una batalla desconcerta. constant per I part que meva. felicitin de cuidar la teva filla, Filla, doncs clar, potser clar. és com... Clar. És que és inherent. En plan, Sí, clar. hòstia, tu clar, no fas clar. això pel teu fill? Em perdó, bon punt, però sí. hi ha un servei que es diu Hogar Respiro, que ofereixen un apartament a persones amb discapacitat perquè els pares la deixin allà a la persona i altra gent la cuidi i els pares respirin. Vull dir, Uf, es ven així. Jo he de dir que quan ho vaig saber em vaig enfadar molt perquè dic, i jo no he de respirar dels meus pares? Em perdó, però a vegades per nosaltres també és un esforç necessitar aquesta ajuda. Ja. 100%. Vull dir, jo acabo bastant desquiciada moltes vegades. Per això, perquè es pensen que no em sé alimentar. I dic, aviam, sé el que faig. Vull dir, no em moriré per 100%. menjar a les hores, a les 4 en comptes de les 2. Sí. Va, home, va. A mi també em passava, com per exemple, volia anar doncs, al centre amb les meves amigues o el que sigui, agafava el bastó i era en plan... Me'n recordo un dia que em va seguir el meu ex i jo, què fas aquí, gilipolles? En plan... Clar, jo així, en plan... Que el vaig- Making sure that you're alive, Sí, no? sí, i jo, o sigui, Hòstia. si m'haig de fotre una hòstia, me la faré. No estic al mig del desert. Ja. Estic al centre de Terrassa. Si em ve un cotxe, jo què sé, vull dir, pots també tenir un accident que t'atropelli Sí. un cotxe veient, no Però veient, fa per por, tant... I sents que és la teva responsabilitat. Exacte. Perquè moltes vegades al final Mm. tu o persones la que has de dir, mira, deixa'm a mi fer això Sí, i posar límits, sí. que també és una cosa que heu de fer Això vosaltres. costa Costava, molt. clar, I costa molt. per això que dic, és un tema complicat, que ve de les dues parts, s'entén perfecte, o sigui, entenem les dues parts, però és una feina i un treball complicat per ambdues, sí. Digues, Jo Lucas, espera, el sí. Lucas anava a dir alguna cosa. Nina, és que aquesta relació, tipus de tant en tant, doncs si requereixes la seva ajuda a qualsevol cosa, ells sempre estan disposats. Llavors hi ha com una espècie de dinàmica ja que es dona. En plan de tot aquest suport de constant tacatà. I de sobte dius un dia, doncs no, tipus avui no us Clar. necessito i desapareixo. Llavors Clar, és ells difícil. estan acostumats a dir en plan, hòstia, l'he de portar a tal lloc, hòstia, l'he d'obrir les pastilles... Clar, Tipus, ells ja problema tenen meu com una per no fer rutina. això és error meu. Són problemes no- organitzatius. Sempre. Totalment d'acord. Sí, de dir, Totes les ostres, temes, les temes. ara sí i quan no, al final sí és el que dius tu de dinàmiques. Sí, clar, si estàs acostumat a això, és molt difícil de cop i volta dir, ostres, ara... Deixar-la lliure, Exacte, és com És si que jo... en ocasions Sobeda. també et deixes infantilitzar. O sigui, Sí, ho aquesta sé, és la per cosa. comoditat. Per comoditat. Perquè per comoditat Clar. sí que és més fàcil a vegades Sí, fer-ho. com demanes una sopa? Com demano una Una sopa? sopeta. O la dutxa és el banyito. Tipo, tot Bueno, són coses... Però per això Perquè- també... És que de verdad. O sigui, és la paraula que utilitzeu des de sempre. I ell no s'ha canviat, però també és com per Com no diem dir-li la vulva? dutxa. Farfalina. Hi ha No, homes... és que clar, I com es diu goma de cabell? Kiki. Kiki.
Bueno, Bueno, un quiqui també és una Aviam. altra cosa. Pregunta següent. let's have a kick. Sí, Per sempre Manolo. acabem al mateix tema. Per a Manolo, el del bar, un quiqui també... A tu, Luca, que algunes vegades quan ens veuen juntes sí que ens pregunten qui és la gran, no? Una mica perquè veuen el tracte i l'atenció que em dediques, aleshores suposo que el cuidador, el fet de cuidar i de ser més responsable, per tant, s'atribueix a l'adult i, bueno, per què creus que passa això? O creus que és així? Ningú t'ha posat mai l'edat que tenies. Correcte, A part partim d'això, d'allà. Quina Sí, edat no. t'acostumen a Sempre posar? Només més els petita. nens i Aviam. els avis, sí? oi? O molt petit o No, molt gran. els nens soc senyora i pels avis em posen l'edat que tinc, la gent de mitjana edat, de la seva edat, no, mai m'encerten. Bueno, de fet, tipus, em sobta que dis que si ens demanen si sóc més gran, perquè moltes vegades em diu, és tu madre, o... Sí, però quan no ens coneixen és sempre jo soc la mare. Mhm. En sèrio? Sí. Quan no ens coneixen sempre soc la mare. A mi sempre m'han preguntat si tenies 12 anys. En sèrio? Uau. Sempre, des de fa 10 anys i ara. Sí. Ullo! Sí, sí. Doncs mira, no ho sabia això, molt bé. Doncs no, però quan ens coneixen, Mhm. vull dir, quan ja tenen un tracte, a mi m'han preguntat més d'una vegada. I a tu, no? A tu no? Que si A mi sóc el sí. germà gran, Sí. però perquè tinc les responsabilitats o per la cuida, pel... No ho sé, creus que pot ser per això? Jo crec que també és soc una mica pel nena petita? discurs. Sí, vale. També el discurs, les coses que dius. Tipus, vale, Vale. parles molt de... Xupeta. Exacte. Anem a fer el banyito. Me'n vaig de rabecita. Però sí, hi ha com dinàmiques de veure, tipus... Jo també ho dic, que com a persona amb discapacitat, això també passa molt en el col·lectiu, que quan creixes i surts una mica de... Bueno, vas trobant la teva identitat, te n'adones de que potser dels 10 als 20 has viscut una realitat que no et pertocava o que no era la teva. Mhm. Per tant, estàs vivint una segona adolescència. Mm. Jo crec que el mateix passa amb la teva situació. Tu i hem crescut bastant a la part. Sí. O sigui, el mateix mòbil alhora, les No. mateixes festes alhora, les experiències per separat, però en el mateix moment. Això és una mica estrany. Una mica, Sí, però en plan de que ha sigut bastant Sí, ara simultani. va, sí. No sé, no t'he vist mai com una germana gran. De fet, jo m'he conduït molt amb els teus passos a vegades, no? Clar, és com que la dependència es tendeix a infantilitzar i Sí. la cuida a adultitzar. Perquè no... T'adultitza. Mira, la Sí. meva àvia va haver de fer de mare als 6 anys. Hòstia. Uau. Perquè se li va morir de tuberculosis i va aprendre a fer tots els vestits de les germanes, va haver de cuidar totes les germanes. Uau. Clar, una germana gran i tenia 3 germanes. I en època de guerra i tal. El meu pare el mateix, 7 germans són, el més gran. Ell ha hagut de ser un pare més. Que fort. Sí. Què creieu que es podria canviar per fer que les persones cuidadores i acompanyants tinguessin més visibilitat? Quines ajudes creieu que, com a societat, es podrien implementar? O sigui, visibilitat, la veritat és que no la necessito. Perquè hauria de rebre alguna meritocràcia Ja, sí. per fer això. El que sí que una petita remuneració, una Sí, contribució... exacte, una ajuda tipus- econòmica. Jo això ho veuria molt bé. Sí. Aquesta existeix, però és molt mínima. Donar-li el valor que... A l'acompanyant, Sí. al cuidador. Sí, però a part d'això, per exemple, que aquest tipus de feines que estiguessin pagades Sí, verdaderament Exacte, com el valor exacte, que tenen, que és exacte. infinit, que és molt heavy. sí. Que és molt Clar, heavy. Sí, la meva mare es diu pluriempleada. 100%. Mm. És com les ames de casa, que és del plan Sí. que has estat fent feina gratis tota la teva Gratis. vida. Total. En plan, si tu contractes una persona que fa això, que fa l'altre, o sigui, li Li dones pagues un a sou. l'hora, sí, exacte. Exacte. Sí, de moment, econòmicament, és una cosa que s'hauria de valorar moltíssim més. Però no va bé pel capitalisme. Ja... O sigui, no interessa. No. Perquè totes aquestes... En plan, tot aquest treball, que és un treball no es paga. Ser cuidador d'algú no es paga. És No. totalment voluntari. Bueno, perquè sempre hem estat les dones per això. Sí, i això és el que no interessa, que ens deixem, o sigui, que ens quedem on estem sense va, perquè si no és caríssim. O sigui, Però a pagar mi, per el exemple, cuidar. clar, la meva mare rep uns diners molt pocs, però rep una remuneració per cuidar-me. I jo rebo encara menys, molt mínim, per cuidar-me. Posa que jo m'he de cuidar a mi mateixa. Jo inverteixo molt temps en el meu cos. Tampoc
remunera aquest temps. Quan Ja. Que acostumes a impedeix. trigar per curar-te tu sola? Sola, 5 hores. Si em faig tota la cura sencera. I quantes vegades ho has de fer? No, jo em banyo, faig el banyito, dia sí, dia no. Però amb unes infermeres que venen a casa. I amb elles tardo 2 hores, 2 hores i mitja. Si tu per venir aquí avui t'has hagut de despertar A les 7:30, per fer 2 hores de... bueno, a les 8 han arribat elles i a les 10:30 han marxat, 10:20. I he esmorzat alguna cosa per no desmaiar-me i poder fer el podcast tranquil·lament. Però sí, és un temps que perquè saben elles, que si no si estigués jo sola, vaig estar de fet a Florència 10 dies, m'ho feia jo sola i he de dir que em va treure més energia de la que em pensava. Cuidar-me a mi Perquè tu sola. sacrifiques el temps de dormir Sí, en comptes del temps del dia, sí. de fer D'esbarjo coses. i tal, sí. Sí. Però, clar, Prefereixes Passa no que- dormir que no fer un plan. sí. Bueno, clar, és que aquí Estic llavors, canviant carinyo, una mica la idea, preferències. però... Sí, FOMO. exacte. Prioritat. Ara estic estàs a... canviant. Com es diu? Jomo? Com es diu l'altre? Joy of Fear missing. of being invited. No, l'altre. Joy FOMO. of missing out. Ah, no. joy of missing out. és veritat. Ah, jo, FOMO sí. i JOMO. Jomo. Però bueno, sí, que al final... No ho sabia jo. No vull dir sacrificar, vull la paraula sacrificar, en aquest cas sí que estava ben dita, però vull dir, en el meu cas, en el meu cos, vaja, jo ara estic intentant canviar les paraules amb les que em dirigeixo, això ho hem parlat alguna vegada, Marta, i dient com que invertim, no vull dir perdo el temps en, Sí. sinó que l'inverteixo en el meu cos, i en mi, per tant, no? I crec que és molt important perquè al final... Sí, tu pots prendre com si fos és el moment de meditació, d'estar amb tu mateixa, Clar. d'honrar-te i... Sí, és un ritual. Jo m'ho estic Sí. prenent com a tal, em poso un capítol de crims, Sí, exacte, posa't alguna cosa de consumir que... O sigui, al nostre podcast, aviat. sí, exacte. Són coses que, bueno, canvia com mires les coses i les coses canviaran. Total. Vale, va. Vinga, esbarjo. va. Esbarjo. Esbarjo, anem a fer un quiz. L'esbarjo. Heu de respondre amb l'opció que us ressoni menys encertada. Menys. Menys, Ah, vale. Perfecte. vale? Pregunta 1. Ui, m'ha sortit un riure. És que estem malalts. Molt malalts. Ai. Si una persona... Som-hi. Si una persona cuidadora ha de portar amb cadira de rodes a una altra persona i juntes volen fer la volta al món, començant agafant un tren a l'estació de Sants, quina seria la millor forma d'arribar a l'andana? Uau. Amb la Renfe 0. La pregunta més llarga. Ja. El Anem what? a ràpid, va, que Vull no anar a tenim veure temps. la volta al món, jo. Llançant la persona escales avall. Agafant l'ascensor. Perquè les escales mecàniques. Llançar la persona a escales avall. Escales mecàniques. És més dramàtic. Escales avall. Bueno, escales avall. Un ascensor, però que es trenqui. Que no funcioni. Vinga. Jo, Ja t'ha passat. Que vagi fins al terra. a mi m'ha No, és que passat. totes han passat. La Nina la van llançar per les escales. Sí. Ai, En no sèrio? fa tanta gràcia. En Va ser el sèrio? meu primer trauma. Et falta un parapent. Hòstia Espera't, puta. Sí, sí, una professora, no? Sí. Pregunta 2. Si veus a un nen o nena mirant fixament i amb curiositat a la persona que estàs cuidant, tu què fas? Li tornes la mirada i li fas ganyota? Li dius al seu tutor o tutora que facin el favor d'educar millor la seva criatura? Buah. I li preguntes si vols saber alguna cosa. Jo faig la primera. Jo la t'ho he tercera la dit. faig sempre. Hola, vols alguna cosa? I és que sou molt majos. És que em poses nervis. No, però en plan, si te'n mires, necessites fer-li Depèn del alguna dia. pregunta, Ja, tens depèn. alguna curiositat... La del mig quina era? Jo No? crec que la del mig era la més hater. I li dius al seu tutor o tutora que facin el favor d'educar millor la Sí, tu seva series criatura. d'aquesta. Jo depèn del dia, si em pilla així repel·le, diria, tio, educa el teu puto fill millor. Però però només està normalment- mirant. Sí, però normalment, Ja, és que no, els nens normalment vam amb dir- els nens... amb els nens vam dir L'art es que- contempla. Sí. Sí. Ah, Pregunta... Oh, que bona. Sí, Clar, l'art es carinyo. contempla, sí. Pregunta 3. Si algú et pregunta L'art et fa preguntar-te coses. què li passa a la persona que estàs acompanyant, tu li expliques. 1. Què? Què li passa Si algú a et la pregunta què li passa. a la Tu, persona que estàs acompanyant? li expliques? B. Li dius que li faci la mateixa pregunta a la Clar. persona. Tu, com a acompanyant, no has de planar que es responga. I 3. T'inventes una història ultra dramàtica i aprofites per demanar-te diners. Ah, aquesta faria jo!
Aquesta faré jo. Aviam, la correcta. És que no acabo d'entendre ben bé el kiss. Però, Ja, vull és dir, que realment... Una historieta del Sí. pal, mira, es va cremar voluntàriament per demanar pastes. sí. Algo així. No, això és molt... No. Joder, és que hi ha gent que ho ha dit Li això van de tirar mi. àcid. No, jo de... Hòstia, que bona. Uf, no, tia. T'imagines? Heavy. Això ho fan a les dones, eh? Ja, però no. Sí. No, jo a vegades el que he dit és que m'he barallat amb un tauró i... El típic del tauró. Sí, i que em va menjar els ulls de no sé què i bueno, al final... Vale, la última pregunta. Guionista de Hollywood. Vinga, va, última pregunta. Pregunta 4. Molt bona. Si et comencen a compadir per estar acompanyant a una persona tractant-te d'àngel o mirant-te amb llàstima, tu què fas? Atropelles la persona que més s'estimen i la deixes postrada a una cadira de rodes perquè entenguin què significa ser acompanyant? M'encanta. Ignores els comentaris i somrius, aculls els comentaris i et desfogues. La primera, 100%. primera. Ai, que divertida la primera. Ja, atropelles a la persona... Vinga, Mario Kart. ara toca a tu. Ara toca a tu. Brutal. Ok, fins aquí el quiz. Fins aquí el kiss.